L'associació APSS subministra als campaments de refugiats saharauis material hospitalari, sanitari i medicació destinat a Hospital de Dajla, Hospital Central i Laboratori de Rabuni, Associació Saharauí de Víctimes de Mines, ASAVIM, famílies que necessiten la nostra ajuda. A l'Hospital de Dajla estem fent un seguiment i controls per la millora dels pacients diabètics i també hem dotat el Departament d'Oftalmologia de material i aparells d'optometria. Tot el material són donacions desinteressades, tant d'empreses com de particulars. I gràcies a la vostra solidaritat, col·laborant i assistint als nostres esdeveniments, el podem fer arribar allà on es necessita. Ajuda'ns. Ajuda'ns.